Bé, doncs nosaltres vam decidir presentar proposta perquè era un projecte de territori i amb seu a Lleida, i llavors l'estudi està estretament vinculat a la ciutat. De fet, els dos socis vam estudiar a l'Escola de Belles Arts, aquests 15 anys de trajectòria que portem els hem fet creixent des d'aquí, i llavors creiem que era un repte interessant també a nivell professional poder fer aquest retorn en un projecte d'aquestes característiques, que ve a ser un projecte rupturista en el panorama de la difusió, de la divulgació i de la conservació de l'art. Al pla estratègic hi havia ben manifesta la voluntat de proximitat, que és precisament el punt de partida que vam utilitzar nosaltres per començar a treballar la imatge. Vam partir d'un monograma que vam anar sintetitzant a partir de la contracció del nom, i ens vam quedar d'alguna manera amb les formes més bàsiques, com són aquestes línies i aquestes corbes, que al final en aquesta confrontació també estan representant una mica la diversitat artística, formal, que acull el museu. El museu també s'ha projectat d'una manera molt dinàmica, atent a tots els recursos multimèdia i de l'entorn digital, i en aquest sentit la identitat que hem desenvolupat és una identitat molt flexible, que pugui adaptar-se a tot tipus de suports, però que evidentment mai perdi aquesta vinculació amb la identitat de la qual l'hem dotat. Finalment, també ens satisfà molt poder veure ja que la imatge sigui pública a través d'aquesta campanya del Morera es transforma, i esperem que ben aviat la gent de les nostres terres se la faci seva com a icona d'aquest projecte de difusió cultural que serà el nou Morera.